aconsegueix 36 tones d'aliments. La xifra és molt semblant a la de l'any passat i, segons els organitzadors, suposa un èxit, sobretot si es té en compte que aquest any estaven presents en menys supermercats. Hola, què tal? Molt bona tarda. Veurem com s'ha desenvolupat aquesta nova campanya per omplir el rebost, però també farem un cop d'ull a la primera fira per a la qualitat de l'aire celebrada diumenge a la Rambla. La Fira ha acollit diversos estants d'empreses dedicades a la mobilitat sostenible que han donat a conèixer vehicles elèctrics i serveis relacionats, com ara, els punts de recàrrega. El certamen s'ha celebrat coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient. El mateix espai ha compartit activitats amb la Festa del Medi Ambient, que fins ara se celebrava al Parc de Vallparadís. Terrassa disposarà d'un nou jutjat de primera instància. Així ho ha anunciat aquest divendres el conseller de Justícia, Carles Mundó, durant la seva visita a la nostra ciutat, a motiu de la celebració de la festivitat de Sant Raimon de Penyafort, patró il·lustre de l'il·lustre col·legi d'advocats de Terrassa. I en esports marxarem fins al Club Agara per veure com va anar la festa de presentació de la Lliga BBVA Hockey Plus. Ha estat aquest dissabte amb una jornada que ha inclòs la desfilada dels equips participants i un circuit on els esportistes han pogut exhibir les seves habilitats amb l'STIC. La competició arrencarà al setembre. I en el bloc de cultura veurem com van defensar les seves candidatures als aspirants a capgròs de, de l'any. Ha estat aquest dissabte a la festa dels candidats, candidats amb Xavi Coral i l'Oriol Carreras com a presentadors. Els terrescents han votat el seu favorit, però el resultat no es coneixerà fins la festa major. 36.000 quilos de menjar recollits durant el cap de setmana omplen el rebost. Tot un èxit, segons els organitzadors, ja que aquest any hi col·laboraven menys supermercats. Demà dimarts començarà la feina de classificació amb la participació d'unes 200 persones. La campanya Ajuda'ns a omplir el rebost ha aconseguit 36 tones d'aliments. La xifra és molt semblant a la de l'any passat i, segons els organitzadors, suposa un èxit, sobretot si es té en compte que aquest any estaven presents a menys supermercats. Durant divendres i dissabte, els ciutadans podien fer les seves aportacions a 24 establiments de la ciutat. La participació final de les persones voluntàries en els punts de recollida, que inicialment va costar d'activar, ha estat de 530 persones. És la quarta edició de la campanya i, des de l'organització, en fan una valoració positiva. Jo diria que potser anem un palet una mica per, per sota d'altres anys, eh, però bueno, hi ha el que hi ha i de fet més que contents, vull dir que no es pot demanar més. La gent ja dona el que dona i el que pot i eh, realment contents. Sí, sí. Els 36.000 quilos de menjar estaran guardats al recinte firal i dimarts començarà la feina de classificació on està previst que hi col·laborin unes 200 persones per separar els aliments i classificar-los per tipologia i per dates de caducitat. A la campanya del Rebòs, un projecte impulsat per l'Ajuntament i gestionat per Creu Roja, s'ha demanat específicament un grup d'aliments com oli, cacau soluble, cereals d'esmorzar, llet, macarrons, fideus i llaunes de tonina, sardines, cavalla i tomàquet. Els vehicles elèctrics i tot el món i el mercat que els envolta han estat els protagonistes de la primera fira per a la qualitat de l'aire. Un certamen celebrat aquest diumenge a la Rambla i emmarcat dins la Setmana del Medi Ambient. Terrassa ha estat la seu de la primera edició de la Fira per la qualitat de l'aire coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient. Situada a la Rambla d'Egra, ha acollit representants d'empreses i entitats que aposten per la mobilitat sostenible i, sobretot, pels vehicles elèctrics i el mercat que l'envolta, com el dels punts de càrrega. Alguns dels productes que s'hi podien trobar és aquest pack de bateries dissenyat per Millor Battery, una empresa de Terrassa. Nosaltres el que fem és desenvolupar la millor, el millor pack de bateries que millor compleix els recarregaments del client i buscar la millor solució per cada, per cada aplicació. Durant el matí també s'han fet xerrades per conscienciar la ciutadania de la importància del vehicle elèctric i de l'ús d'electricitat provinent de les energies renovables. Una de les xerrades ha anat a càrrec del meteoròleg de TV3, Francesc Mauri, qui ha avançat que el sector del vehicle elèctric acabarà per introduir-se plenament a la societat en un període de 3 anys. Catalunya estarà mallada de punts de càrrega ràpid perquè en un any i mig sortiran vehicles al mercat de 300-350 km d'autonomia real, amb la qual cosa ja no pots dir que et quedaràs tirat. A la part alta de la Rambla s'hi ha instal·lat una zona de jocs pels més petits per desenvolupar les seves habilitats. A la tarda, les conferències han anat a càrrec d'Eco Racing i Motospirit, dos projectes universitaris de Terrassa que desenvolupen vehicles elèctrics de competició. Terrassa disposarà d'un nou jutjat de primera instància. Així ho ha anunciat aquest divendres el conseller de Justícia, Carles Mundó, durant la seva visita a la nostra ciutat. Mundó ha recordat que compta amb el compromís del Ministeri de Justícia per a la creació de nou jutjats nous a Catalunya i que un d'ells s'ubicarà a Terrassa. Terrassa disposarà d'un nou jutjat de primera instància. Així ho ha anunciat el conseller de Justícia, Carles Mundó, en la seva visita d'aquest divendres. Serà el jutjat de primera instància número 9 i, segons Mundó, el Departament de Justícia de la Generalitat està preparat per dotar-lo de recursos humans i materials perquè pugui entrar en funcionament a partir de l'any que ve. Des de la conselleria recalquen el fet que des del 2010 el govern espanyol no ha autoritzat la creació de cap nou jutjat que és un dels nous jutjats que amb el Ministeri de Justícia tenim compromesos que quan el govern espanyol, si, si arriba aquest dia, deixa d'estar en funcions, doncs puguin aprovar-ne la creació i pensem que, que això ajudarà a poder aportar més recursos encara en el jutjat de Terrassa i agilitzar la tramitació de molts procediments. El nou òrgan judicial compartirà en parts iguals les funcions de família i de primera instància. El conseller també ha elogiat les prestacions i el bon funcionament del servei jurídic terrassenc i s’ha compromès a reforçar la plantilla per agilitzar la feina sempre i quan les disponibilitats pressupostàries ho permetin. D'altra banda, Mundó s’ha referit també a la suspensió per part del Tribunal Constitucional de la Llei 24/2015 contra la pobresa energètica. No pot ser que un conflicte de competències presentat per l'Estat es converteixi en un impediment perquè els ciutadans vegin una resposta en unes necessitats tan reals com són els desnonaments i la pobresa energètica. A la tarda, l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat de portaveus dels grups municipals, ha rebut el conseller de Justícia en un acte institucional celebrat al Saló de Plens. Carles Mundó ha signat el llibre d'honor de la ciutat, poc després d'anunciar l'ampliació dels equipaments jurídics. A part del nou jutjat de primera instància de Terrassa, el Departament de Justícia preveu obrir uns altres vuit òrgans judicials a tot Catalunya. Un altre dels aspectes sobre els quals ha informat el Departament és el que fa referència al nou sistema d'inscripció de nadons al registre civil. En aquest sentit, Terrassa ha estat una ciutat pionera a Catalunya en la inscripció des dels hospitals i des de l'inici de la prova pilot l'octubre de l'any passat, 192 nounats a l'Hospital de Terrassa han estat registrats des del mateix centre sanitari. Després d'uns mesos de prova, aquest sistema s'ha començat a desplegar a la resta d'hospitals catalans. I no deixem la festivitat de Sant Raimon de Penyafort, del Col·legi d'Advocats de Terrassa. L'acte principal de la celebració s'ha fet al Teatre Principal i ha comptat amb la presència de primeres autoritats polítiques, entre elles l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Com cada any, l'activitat ha servit per imposar togues als nou lletrats a qui se'ls va donar la benvinguda a la professió. També es va imposar la medalla d'or als col·legiats que es van incorporar fa 25 anys i també als de fa 50 anys. La festa acabava amb un sopar a la Casa Alegre de Sagrera, amb la presència dels lletrats del Col·legi d'Advocats de Terrassa. En primer lloc... Terrassa en Comú ha celebrat el seu primer any a l'Ajuntament. La formació, liderada per Xavier Matilla, ho ha fet obrint el seu local al passeig 22 de juliol. Des de la formació política fan una valoració molt positiva d'aquests primers mesos de política municipal. A més de repassar aquest primer any, també s'ha parlat de projectes futurs. Terrassa en Comú ha celebrat l'any que porta l'Ajuntament i ha fet un balanç d'aquests primers 365 dies. Un any meravellós en el que s'ha produït una transició i un creixement simultani no? des d'unes candidatures que van néixer amb un ADN popular de la gent, en el que Terrassa s'inscrivia en un marc en xarxa, no? que moltes d'elles hem aconseguit assaltar les institucions, algunes governant, altres fent, fent oposició amb voluntat totes elles en conjunt de produir el canvi que creiem que la ciutadania i que les nostres ciutats necessitàvem. A l'acte han obert les portes del seu local situat al passeig 22 de juliol, on a través de fotografies diferents membres de Terrassa en Comú han explicat el projecte i els moments més destacats d'aquest primer any a l'administració local. Un projecte polític que té lligants amb altres ciutats com Barcelona i Badalona i que aspira a créixer encara més. Una primera via diguéssim, de futur és continuar ajudant a que la ciutat surti del forat on s'ha ficat i intenti solucionar els problemes encara que no estiguem governant i l'altre és que els comuns o no? el projecte en el qual s'ha marcat Terrassa en Comú és un projecte bueno, pues que ja veieu que té altres escales de desenvolupament A la trobada al local de Terrassa en Comú també s'ha explicat els objectius futurs que tenen damunt la taula tot plegat davant una trentena de persones Qui també ha estat de festa aquest cap de setmana ha estat Ciutadans La formació Taronja ha organitzat una festa per celebrar els 10 anys a Terrassa ho ha fet al barri de Campalet 2 amb actuacions musicals i una pallada popular. Durant l'acte, el portaveu, Javier González, ha criticat el govern del PSC per pactar en Convergència. Ciutadans també ha estat d'aniversari. Han celebrat els 10 anys de vida de l'agrupació municipal del partit. En un acte al barri de Campalet 2, la formació política ha reunit una cinquantena de persones que han gaudit de dues actuacions en directe i d'un arròs multitudinari. Per descomptat a l'acte no hi han faltat els representants locals del partit taronja ni tampoc José María Espejo Saavedra, diputat i vicepresident de la mesa del Parlament, qui ha destacat que Espanya no té govern perquè hi ha hagut formacions que s'han negat a pactar. capacidad de negociación de diálogo y de acuerdo algo que muchos partidos no han tenido no han tenido principalmente el partido popular y podemos han sido los partidos que han eh, dinamitado cualquier posibilidad de acuerdo a nivel del eh, gobierno de españa para la seva banda el portavoz local de ciudadanos ha hecho un balance positivo de 10 anys de la formación de terraza son nuevos pero no novells, no Que es una idea que en nuestro partido se agrada ens agrada llegar a una balanç doncs, de l'any que portem el, com a grup municipal a, a l'Ajuntament. Un balanç doncs, que molta gent no ho sap, no? però el PSC aquí a Terrassa governa amb, amb, els independentistes de Convergència i mercè d'aquest pacte doncs, molta gent tampoc sap, sap doncs, que estem a l'Associació de Municipis per la Independència. El pregó de la festa l'ha llegit l'escriptor Domingo Barrera. També hi ha hagut les intervencions del portaveu Javier González, del coordinador del grup municipal José Nieto i del diputat Espejo Saavedra. L'escola Petit Estel La Nova ha celebrat aquest divendres l'acte central del seu mig segle d'activitat formativa. Així, l'escola, situada al carrer Puig ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat de la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera. Els assistents han pogut gaudir de la vetllada festiva que ha recordat a través d'uns vídeos els 50 anys del centre escolar. L'escola Petit Estel La Nova va arrencar l'any 1966 com a parvulari per a nenes de 0 a 5 anys a Barcelona. Un any més tard es va traslladar al carrer de Sant Llorenç de Terrassa. No seria fins al 1979 quan es va traslladar definitivament al carrer de Puignovell número 18. Amb la nova seu va implantar els estudis de primària i l'antiga IGB a banda de continuar amb el parvulari. Aquesta tercera línia ja la tindrem a cinquè Col·leccionistes de Coca-Cola de tot el món han omplert l'hotel Don Candido aquest cap de setmana. L'hotel ha estat la seu de la 43a edició de la Fira Internacional de Col·leccionistes de Coca-Cola, on s'ha mostrat la nova tendència, les ampolles d'alumini. Objectes de la Coca-Cola per tots els gustos i totes les butxaques. L'hotel Don Cándido ha acollit la 43a edició de la Fira Internacional de Col·leccionistes de Coca-Cola, una sala petita, però suficient perquè es trobin només els fanàtics de la marca. Abans ho fèiem a Barcelona al centre, i hi havia molta de gent a tafanejar i li feia gràcia. Ara que estem aquí, que ja és un lloc més exclusiu, diguem, aquí ja venen la gent que és col·leccionista i que vol buscar alguna cosa concret. Aquí ve el 99% és col·leccionista, tot i que han fet publicitat per la ciutat i algú vindrà a passejar, però a la majoria serà gent que ve a buscar alguna cosa concret. La fira ha portat col·leccionistes de més de 10 països diferents, com la Xina, Mèxic, Bèlgica, França, Tunísia, Canadà, les Filipines o els Estats Units. És es una locura gran. México a Barcelona és una distància considerable. Estem aquí en aquesta locura que es diu col·leccionisme de Coca-Cola i això em trae aquí. La tendència més nova dels col·leccionistes de Coca-Cola són les ampolles d'alumini, però n'hi ha hagut per tots els gustos, fins i tot per aquells que col·leccionen taps corona, o el que és el mateix, les xapes. Avui a Terrassa hi ha hagut una de les col·leccions més àmplies, amb 12.000 taps corona, o la major col·lecció d'ampolles i llaunes del món. El propietari, evidentment, és nord-americà. Comencem amb Buque i Herba. El Club Egara ha acollit la festa de presentació de la Lliga BBVA Hockey Plus. Ha estat aquest dissabte amb una jornada que inclòs la desfilada dels equips participants i un circuit on els esportistes han pogut exhibir les seves habilitats amb l'STIC. Aquesta competició començarà al setembre. Les instal·lacions del Club Egar han estat aquest dissabte a l'escenari de la festa de presentació de la Lliga BBVA Hockey Plus, competició que a partir de la temporada vinent farà un salt molt important cap a la inclusió i la normalització d'aquesta disciplina entre els esportistes amb discapacitat intel·lectual. Durant tot aquest dissabte a la tarda, els jugadors i jugadores dels equips que participaran en aquest nou campionat han exhibit les seves habilitats amb les TIC a través d'un circuit que incluïa diferents estacions al llarg de tot el Camp Mu. La nova lliga BBVA Hockey Plus arrencarà al setembre, durant resposta a una demanda creixent dins d'aquest col·lectiu d'esportistes era una, era una demanda que hi havia perquè ja feia molt temps que em dic que s'estava muntant partits informals, però feia falta doncs, una lliga, diguem-ne, entre cometes, regular, va fer no entre cometes, sinó regular, amb un campió a Catalunya, que hi haurà una festa final de temporada, etc etc. per tant, no és de qualsevol altra lliga de divisió d'honor, de primera, femení, etc. I, de fet, el que es tracta és de que ells competeixin dins de les, seves, de les seves normes, que són diferents del hockey no plus, la Federació Catalana de Hòquei, que homologa aquesta competició, ha previst una lliga regular a dues voltes de tots contra tots, amb jornada cada dues setmanes i amb play-off final que decidirà el guanyador. Un trofeu que tindrà una assignatura molt especial. Hi haurà una sorpresa, que és que hi haurà un trofeig d'un artista terracenc que estem treballant amb això, que serà el trofeig oficial de la Lliga, que cada any es donarà el guanyador, però que encara no podem... Això sí, si deixem una mica d'incertesa, però és un artista català i reconegut, diguem-ne, que, que és el que cedeix els drets d'explotació i, de, i, de, i de que, bueno, que aquest sigui el, el trofeig oficial de de, de, de la Lliga BBVA Hockey Plus. La Lliga BBVA Hockey Plus va molt més enllà de la simple competició i és que els clubs cediran l'espai per a l'entrenament d'aquests jugadors amb l'objectiu que aquestes sessions siguin compartides amb la resta dels equips d'aquella entitat, incloent hi partits clínics de tecnificació i actes de la secció o del propi club. La festa de presentació de la nova Lliga BBVA, aquesta jornada, inclòs una desfilada de tots els equips participants, acompanyats pels seus monitors. Es calcula que en aquesta competició que, com deia, començarà el proper mes de setembre, i participaran entre 120 i 150 jugadors de 12 centres especials de treball de diferents fundacions, juntament amb els principals clubs catalans del món de l'hoquei. En el cas de Terrassa, part treballa amb el Club Egara, l'Escola Leura amb l'Atlètic i Prodis amb el Club Deportiu Terrassa. La resta de clubs participants són el Reial Club Polo, el Barcelona, l'Iluro, el Júnior i el Catalònia. La desfilada ha acabat amb una foto de família entre tots els participants. Aquí, el que fem és no deixem l'hoquei herba, parlem ara de la darrera llista de Fred Soyez per seguir preparant els Jocs Olímpics. Hi apareixen deu terrassencs. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba es tornarà a concentrar a partir d'aquest dimecres per seguir preparant aquesta cita olímpica. La nova preparació inclou partits amistosos contra Canadà i Argentina. La selecció espanyola masculina d'hoquei i herba es torna a concentrar a partir d'aquest dimecres per seguir preparant els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El seleccionador Fred Soller ha elaborat una llista de 22 jugadors, entre ells 10 terrassencs. Club Egara i Atlètica porten tres jugadors cadascun, amb el porter Quico Cortés, Pepe Romeu i Vicenç Ruiz, per part dels ratllats, i Marc Sallés, Jordi Carrera i Rac del conjunt de Can Sales. David Alegre i Xavi Leonard, del Polo, i Sergi Enrique i Pau Quemada, del Royal Daring i del Loibent Belga, es completen l'accent a Gareng en aquesta convocatòria. Madrid serà el primer escenari d'aquesta concentració, que inclou tres partits amistosos contra Canadà els dies 16, 17 i 19 de juny. Posteriorment, els dies 20 a 22 del mateix mes, la selecció espanyola es desplaçarà fins a Alacant per enfrontar-se amb Argentina en dos amistosos més. I acabem aquest bloc esportiu dedicat a l'Estic amb l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa, que s'han proclamat campions d'Espanya en categoria cadet. L'equip de Can Sales es va imposar en categoria masculina després de derrotar en la final el Polo per 1 a 0. En femenina, títol per al conjunt de les pedritxes, que ha superat el júnior per 0 a 2. Èxit de l'hoquei terrassenc al campionat d'Espanya cadet, que ha finalitzat aquest diumenge a les instal·lacions del júnior de Sant Cugat. L'Atlètic s'ha proclamat campió en categoria masculina, després de superar en la final el Real Club Polo per 1 a 0. Roger Figa ha estat l'autor del gol de la victòria. El bronze ha estat per al Club Egara, que ha superat els ciutats del Club de Campo. A més, el seu jugador Gerard Clapés ha estat designat MVP del campionat. En categoria femenina, podi totalment català, amb el Club Deportiu Terrassa al graó més alt. L'equip de les Padritxes ha derrotat en la final les anfitriones per 0 a 2. Laia Vancells, de penal córner, feia el primer als 9 minuts i Juli Estrapato, també des del punt de penal, sentenciava la final en el tercer quart. Molt satisfet, un equip que ha treballat molt, vam guanyar a Catalunya, vam quedar a segones de sala i entre allà no les nenes, el juniors és un gran equip són molt bones, molt, juguen molt bé com a equip i aquestes nenes han fet un treball espectacular durant tot el campionat i la lliga per classificar-se. El Polo s'ha endut el bronze en vèncer l'Atlètic per 1 a 0. En el capítol individual, Estrapató ha estat designada millor jugadora del campionat, mentre que Mireia Ribó, de l'Atlètic, ha estat escollida millor portera. La plaça Vella ha estat l'escenari que ha acollit aquest dissabte la festa dels candidats amb Xavi Coral i Oriol Carreras com a presentadors. Els 12 candidats d'aquest any s'han presentat davant el públic que ha votat el seu favorit. El resultat, però, no el coneixerem fins la festa major. Dues coses. Aquest dissabte ha estat el dia decisiu en què Terrassa ha votat el capgròs de l'any i la plaça vella s'ha vist transformada en una seu electoral. 12 candidats per aconseguir el gran premi de veure's transformat en un capgròs i formar part de la història de Terrassa. El resultat, però, no es coneixerà fins a la festa major, ja que el casinet de l'Espardenya mantindrà el màxim secret respecte al guanyador de les votacions. I suposem que aquests vots se'ls emporten, els miren, deliberen, trien el que ha guanyat i a partir d'aquí ja li porten el fabricant del gross que és en Jordi Grau, del taller del Drac Petit, això sí que ho sabem, sempre ha sigut ell el fabricant del Capgros de l'any, i llavors fins al divendres Vesta Major no sabrem el resultat perquè és el secret més ben guardat de la cultura popular terrassenca, el qui serà el gross de l'any cada any que toca, no? aquest any és el 2016, es fa des de l'any 82, imagineu-vos. Abans que els 12 candidats s'hagin mostrat al públic per buscar els seus vots, ha estat el moment de la cultura popular de Terrassa, amb els geganters, els bastoners, la colla bitxo del torrent mitger, els diables de Terrassa, el ball de Serrallonga i, per descomptat, els nans de Terrassa. L'acte dels candidats ha estat presentat pel Xavi Coral i l'Oriol Carreras. Respecte a les candidatures, el tret de sortida l'ha donat la Carla Ramos, seguit de l'Òscar Andreu, que no ha estat present a la festa de candidats, però ha escrit una defensa de la seva candidatura que ha estat llegida pel Xavi Coral. Després han vingut en Manel Arnau, en Marc Carbonell, el Paca Clotet, l’Ester Gago, la Mireia Gabaldà, la Isabel Cortés, la Marta Riu, en Josep Solà, l'Ivet Vidal i en Josep Ballonrat. Cada candidat ha estat presentat per un versot llegit pels presentadors de l'acte i en acabar la seva presentació han estat premiats amb una ampolla de cava i la medalla de l'Esperdenya. Pel final s'ha deixat el versot per a públic escarni, que aquest any li ha tocat a la festa zombi. I la banda catalana de jazz fusió Pegasus recuperava aquest dissabte un dels projectes més aclamats de la seva trajectòria, Berlín, sinfonia d'una gran ciutat. L'espectacle es va poder veure al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica a Catalunya. L'activitat va incloure la projecció de la pel·lícula alemanya Muda Berlín, Sinfonia d'una gran ciutat, escrita per Karl Meyer i dirigida per Walter Rudman, el 1927. Amb banda sonora original en clau jazzística interpretada en directe. Al fin, retrata un dia el Berlín de l'època mitjançant una successió d'imatges sobre la vida quotidiana de la ciutat, des de l'albada fins a la nit. L'espectacle, que arribava per primera vegada a Terrassa, s'ha pogut veure a diverses ciutats, entre les quals hi ha ja Barcelona, Madrid... Palma o Miami. Amb imatges d'aquest muntatge els deixem. Recordeu que teniu més notícies a el terrassa digital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. També els bulletins horaris de la ràdio municipal. Que vagi molt bé, que acaba de passar una bona tarda fins a ma.